Bona vesprada i benvinguts a la primera de les jornades del que hem volgut anomenar Ciutat Orgànica, un punt d'encontre per encetar la reflexió per a una nova estratègia urbana ontinyent. Decidir l'estratègia urbana d'una ciutat precisa dedicar un temps a pensar on estem, quina és la ciutat que tenim i quina la que volem, o la que necessitem per afrontar amb èxit els reptes mediambientals, socials i econòmics. Prendre decisions requereix responsabilitat i això no és possible sense comptar amb la suficient capacitat d'avaluació crítica i informada. Cal prendre consciència que l'estratègia urbana té conseqüències sobre els habitants, l'entorn, els recursos i les generacions futures. Des de limitar l'ús dels recursos, com són el terreny, l'energia, l'aigua, amb totes aquelles qüestions que això implica, com la mobilitat, l'ús dels espais urbans o el model territorial, fins a repensar el model de reparació dels nuclis històrics. Des del convenciment que el planejament urbanístic i la gestió del territori afecten de manera important a la vida de les persones, aquesta convocatòria necessàriament havia de comptar no sols amb els agents que tradicionalment han estat protagonistes d'aquesta tasca, tècnics i administració, amb dos imprescindibles, sinó que a més calia estendre-la a tots els ciutadans, perquè la ciutat és l'escenari comú que ha d'integrar tothom i, per tant, tots estem convidats a participar d'una qüestió ben complexa. No és casual, per tant, que la primera jornada del Fòrum Ciutat Orgànica siga aquesta, participació ciutadana, perquè la intenció és la implicació de tots els agents des del moment inicial. Ciutadans, tècnics i administració són part del procés i cal desenvolupar una primera fase informativa o pedagògica, si voleu, que ens permeta a tots assolir els conceptes bàsics imprescindibles per abordar una segona fase d'estudi i proposició, on l'experiència i els coneixements d'altres llocs i col·lectius, com els que avui ens acompanyen, esdevenen una valuosa base per al nostre procés. Cal analitzar les experiències produïdes en processos participatius al nostre entorn. Avui tenim dos equips amb suficient experiència en l'àmbit de la participació que ens donaran la seva visió i ens mostraran diferents processos amb els que extraure conclusions. I al final de la vesprada podrem gaudir d'un breu taller que posarà en pràctica part d'allò que veurem ara. Avui contem amb Jordi Quenyoreno i Gemma Jover, són sociòlegs i formen Mono d'Estudio. Mono d'Estudio és un equip d'investigació social centrat en el treball a la ciutat, el territori i els seus ciutadans. Dissenya, desenvolupa i gestiona metodologies de planificació participativa, de gestió participativa d'espais socials, culturals, etc. També de planificació d'intervencions urbanes, entre altres. El seu objectiu és construir estratègies innovadores que milloren els serveis o en generen de nous, adaptats a les necessitats reals dels habitants. I avui ens parlaran de la ciutat social, participació a l'àmbit urbà. Vos deixem amb ells. Bona vesprada. Nosaltres som Mono d'Estudio. Ella és Gemma i jo soc Jordi. I venim a parlar-vos d'un concepte que ve darrere de nosaltres des de que vam començar a treballar junts en 2009-2010. Els dos venim ja d'una història prou compromesa en la ciutat i els moviments socials i des de que comencem a treballar diguem que veiem un dèficit en lo que tenia que veure en les nostres disciplines més socials en la seva aplicació a lo que era la ciutat. I de xerrar i de coses així va eixir el concepte de ciutat social. Nosaltres la ciutat social d'alguna forma l'entenem com les tres escales que existeixen entre les persones i el territori que habiten. Són tres vots importants que n'hi ha que proposar i que portar endavant. El primer és que les persones facin ciutat i per això nosaltres li diem ciutat social a la ciutat que no sols té en compte els criteris tècnics que diguem que fins fa poc han sigut els únics criteris vàlids a l'hora de planificar la ciutat. De fet, ens pareix que des de la pròpia administració, moltes voltes, la planificació urbana ha sigut algo que ha estat molt apartat i definit d'una forma molt tècnica per a que tampoc tinguérem oportunitat d'estar dins de lo que era la pròpia planificació de la ciutat. Nosaltres
definim el fer ciutat com a procés en el que les persones dissenyen, construeixen i transformen el seu territori. Així les persones ens convertim en ciutat, com dient abans, en aquest marc comú que ens engloba a tots i a totes les nostres activitats. Després, un altre vot important, que és quan les persones passen de fer ciutat a habitar-la. Que ja no sols que la dissenyes i la construïsques, sinó que siga un espai d'encontre, que siga un espai en el que tu el reconegues, que és una cosa que no passa en moltes de les actuacions urbanes, que estan molt apartades de lo que és l'escala de les persones, no sols les necessitats, sinó l'escala, que també és important, els ritmes, les velocitats, i sobretot que tinguin capacitat i oportunitats de dotar de contingut a la ciutat, que és el que es coneix com apropiar-se de la ciutat. Que seria la forma en la que uno conscientment pot manipular de forma real l'entorn que d'alguna forma habita. Clar, per què li donem nosaltres tanta força des de la nostra feina al concepte de ciutat social? Perquè fins no fa molt, com diem abans, un projecte es determinava depenent de dues racionalitats. Una era l'econòmica, era el cost de lo que anava a fer-se, i l'altra era una racionalitat formal, també tècnica i basada en el disseny. I d'ahir normalment eixien criteris polítics i criteris tècnics. Jo crec que tots coneixereu exemples en els que la forma en què s'han generat aquests criteris en moltes ciutats ha generat tensions i conflictes. Clar, per nosaltres, què és el que facilita el prendre una visió social de la ciutat? Doncs que s'allibera aquesta tensió entre la racionalitat econòmica i la formal i d'alguna forma tot desemboca en veure quines són les necessitats socials. I d'aquestes necessitats, juntament amb la racionalitat econòmica, amb el cost i amb el disseny, perquè estem parlant de ciutat, és un espai físic i per tant ha de ser també manipulable físicament, doncs d'ahir és d'on es desprendran els criteris tècnics de les actuacions a fer en la ciutat. I el que és més important per a nosaltres, i és el que suposaria el de passar a habitar la ciutat, a apropiar-se de la ciutat, la possibilitat de tindre una gestió compartida de lo que ocorrisca entre polítics, habitants i tècnics. I que la participació no s'acabarà soles en el que normalment s'acaba, que és demanar-nos l'opinió, si ens agrada més que les parets siguin de color roig o de color blau, sinó que se'ns deixa també organitzar-nos per a veure si la paret la pintem entre tots o si no la pintem entre tots o què és el que fem. Com es fa això? A nosaltres ens agrada perquè, com veureu després, nosaltres venim d'una tradició metodològica molt concreta, que és la investigació socioparticipativa, en la que aquestes coses que s'han utilitzat en altres moments, en altres camps, com per exemple el que és la pedagogia o el desenvolupament comunitari, que en el fons és fer ciutat, el desenvolupament de les comunitats que l'habiten, doncs sempre s'ha parlat de la IAP, de la investigació socioparticipativa, com un diàleg de coneixements, en el que el tècnic té uns coneixements, però l'habitant també té uns coneixements. És el que millor coneix l'espai que habita diàriament, les necessitats, les carències que té aquest espai. Doncs per a nosaltres la ferramenta és la reflexió conjunta. La posició en la que parteix cada un dels agents en aquest diagrama no està feta així perquè quede més mono, sinó perquè nosaltres pensem que en realitat els ciutadans comencen molt baix en quant a la seva capacitat de decisió i els tècnics estem en una posició molt elevada en quant a decidir què és el que es pot fer en la ciutat, inclús en els processos participatius. Clar, què és el que se li demana a la gent normalment? Que diga què és el que li agrada, què és el que necessita, què és el que té, d'alguna forma que diagnostique el seu voltant. Però per nosaltres és molt important també que la gent reflexioni sobre com s'organitza
si tot el que va demanar va ser capaç de portar-ho avant com a col·lectiu o com a comunitat o com a ciutat o com a poble. I després el paper dels tècnics és molt senzill una volta que està això. Òbviament els tècnics participen en aquest diagnòstic que es fa en la gent, però el seu paper simplement és reflexionar des de la seva disciplina com enfrenten i com faciliten les necessitats, els gustos, les capacitats organitzatives que se'ls exposa. I aquest seria el treball conjunt. No pensar que la gent és simplement un usuari de l'espai, que utilitzarà l'espai tal i com nosaltres li diguem que s'ha de fer, sinó que dissenyarem aquestes coses de forma conjunta fins al punt de deixar la gent que dote de contingut els espais. Clar, en aquesta lluita o en aquest equilibri, en aquesta generació d'equilibri, n'hi haurà coincidències, que seran coses en les que serà fàcil portar tot avant, n'hi haurà friccions, n'hi haurà tensions, però de tot això, de polir totes aquestes coses, és de lo que seria un projecte que de veres ha estat treballat per tots els agents. A nosaltres ens agrada parlar del paper que té lo social en els processos participatius, perquè sempre intentem rescatar que cada transformació que n'hi ha en algun entorn urbà, en qualsevol context, per exemple, des que es fa una ordenació d'un territori o des que es fa un servei per a algun barri o algun equipament, tot això, tot el que es faci sempre afectarà al sector de població, a qualsevol sector de població que estiga vivint en aquest espai. Per tant, més enllà de, com ha dit Jordi antes, de demanar una opinió o de dir que la gent a veure què vol o no sé què, n'hi ha que pensar que molt antes de tot això la gent està en aquest espai i té una relació directa amb aquest espai. Per tant, tot el que es faci en ell, tant com siga per a millorar-lo, per a donar-li acondicionament, per a garantir determinades necessitats bàsiques de la gent, tot això va afectar la qualitat de vida dels que viuen allí. Per tant, estem parlant de benestar social, estem parlant de lo que ens afecta en la vida quotidiana a tots els que estem dins d'una realitat urbana que sempre va ser transformada d'alguna manera. Per tant, sí que ens agrada parlar d'aquest aspecte perquè la metodologia rescata un poquet el paper que té l'habitant al seu voltant i li dona, a més, un paper actiu, no d'usuari o no de simple espectador, evidentment, sinó també, com ha dit ell, de prendre decisions i també d'organitzar-se per a portar endavant el que podrien ser les millores del seu entorn, que al final va afectar a la seva qualitat de vida i a les condicions de vida de la gent. Per tant, normalment nosaltres el que parlem és que els processos participatius intenten construir certa ciutadania, espais on la gent s'ajunta i reflexiona conjuntament sobre el seu voltant, sobre el que ocorreix, sobre les transformacions urbanes. Després també són espais on es propicia, per mig de les tècniques, que ara veurem un poc millor, propicia la deliberació, o sigui, el parlar juntament amb altra gent que en altres moments no podries parlar o en altres situacions no podries parlar, inclús en veïns que no viuen en el mateix bloc d'edificis teu, però viu uns carrers més allà o en altre barri, però li passa el mateix que a tu, i mai has parlat amb ells. Entonces, és aquesta confrontació conjunta en altra gent, en saber el que pensen els altres, i al final és un aprenentatge col·lectiu de tot el conjunt de la població. Perquè, com ha dit ell abans, n'hi ha, com si diguem, un triangle entre els tècnics, els professionals i els veïns. Per tant, és el que intentem construir a partir de lo que diem la metodologia IAP o els processos participatius. És espai on reflexionar conjuntament i aprendre de lo que ens envolta al costat per poder així prendre decisions sobre les transformacions de la ciutat. Aquest esquema que per primera volta es veu. Es veu, no? No es veu? És que és complicat, jo crec que no es veia, però bé.
Que Sempre tenim polèmica perquè no es veu. Bueno, el cas és que és un esquema d'actuació bàsic de com portar endavant la metodologia participativa. Així lo important és les tres colors, el color rosa és, per exemple, el moment de conèixer, el que hem dit abans, el moment de conèixer el que ens envolta, fer un anàlisi de tot del territori, de la ciutat, de la població que viu en ell, de les seues característiques socials, econòmiques, és conèixer què és el que tenim al nostre costat, urbà, econòmic, social. El groc és ja el moment de quan tu ja has conegut, ja tens la possibilitat o tens l'oportunitat, quan tens tota aquesta informació, de poder proposar, de poder dir idees, suggerències, propostes que van cap a la millora d'aquest espai perquè saps com funciona, saps quins mecanismes té per a poder potenciar-lo o treballar millor i llavors pots proposar. Este moment de proposta, així posem uns exemples, se li pot donar usos, com documents o fórmules de consens social on arribar a acords en altres agents socials que tenen que veure molt en el territori. I al final de lo que es trata, este moment, és d'arribar a un model de desenvolupament, que ell ho ha dit un poc per damunt, que el que s'intenta en els processos participatius o d'on ve aquesta metodologia, la seva tradició teòrica, per així dir-ho, és de les escoles de desenvolupament comunitari, de la pedagogia de la alliberació, de l'escola d'adults de Paulo Freire, ve de tota una tradició que el que vol és empoderar a l'habitant per així poder prendre part de lo que passa al seu voltant i dels equipaments públics i de tot el que és la política més pública. Llavors es construeix aquest model de desenvolupament que ens dona peu per a planificar millores i el futur d'aquest espai o d'aquesta ciutat o d'aquest barri que es vol transformar. Des de tres aspectes molt bàsics, des de l'aspecte més social, des de l'aspecte econòmic i des de l'aspecte urbà. No oblidem, per això el caràcter de lo social, que la transformació urbana no és únicament d'un edifici o d'algo construïble, sinó que té molt que veure en relacions socioeconòmiques i de més, i de població. Tenen altres aspectes que veure més enllà de lo que és merament l'edificació d'algo. I és un poquet l'esquema d'una planificació urbana a través de lo que proposa una metodologia participativa. Així tenim ja el que seria les fases concretes de com es porta a terme, o des del nostre equip, com es porta a terme la metodologia participativa per al desenvolupament local o per qualsevol cosa que passi, qualsevol projecte urbà o de gestió de la ciutat i demés. Nosaltres ho fem aquest esquema el fem en cercle perquè la metodologia el que té d'interessant és que és una metodologia en espiral. O sigui, tu no comences en un punt i arribes a un final i ja està. No és lineal, per així dir-ho. Va en espiral perquè aquests espais de deliberació que hem dit antes, de reflexió conjunta, van fent que anirem sumant determinats elements o gent o altres aspectes que al principi no estaven i van generant el que es diu ara de sinergia. Es va intercanviant i va creixent en aquesta manera. Llavors ho fem un poc en cercle per aquesta simple raó. I ho han partit en aquest tipus de fases que podríem dir que la inicial, per exemple, és quan apareix la problemàtica o la situació que es vol canviar. N'hi ha que dir que qualsevol procés participatiu no és per, com han dit antes també abans un poc, no és per participar, sinó que el que es vol és millorar una situació. N'hi ha una situació a priori
igual està per millorar o té carències o té problemes i el que es vol és millorar-la per mig d'un treball tècnic i un procés. Llavors sempre està aquest punt d'avançar, de millora. I això comença ahir. La fase inicial recopila tota la informació, es fa el disseny de tot el que va ser el posterior procés de participació i es fan les primeres reunions en els agents locals, en diferents, els que tinguin que veure en aquest projecte, el que diríem el disseny de la mostra, que diem des de sociologia, que és treure una mostra representativa de lo que seria aquesta problemàtica. Si estem parlant d'un servei per a gent discapacitada, serà molta població, tindrà que moure molt en aquest sector de la població. Aquest tipus de coses. Entonces fa un disseny de la mostra. Després està la fase de conformació, que és quan ja comença a dissenyar-se el que és el projecte en si mateixa o el procés de participació com a tal, com a tècnica. Els objectius, les fases que van a treballar-se posteriorment, després els indicadors que van a servir-nos per a avaluar el procés en si mateixa, perquè és una cosa que a nosaltres també ens agrada recalcar, que els objectius que tu vols aconseguir per mig d'un procés de participació és una cosa i el procés en si mateixa és una altra. O sigui que n'hi ha que també intentar aconseguir que el procés, no sé com dir-ho, funcione bé. O sigui, si han vist que en les primeres sessions no ha vingut un agent que era molt important, doncs n'hi ha que intentar aconseguir que vinga les següents i això és un indicador de que està funcionant, aquest tipus de coses. N'hi ha que treure indicadors d'avaluació tant com per al procés com per al projecte en si mateixa, per saber si realment està funcionant. I és una part important, perquè després sabrem medir si el procés té que tindre altres elements que no havien considerat abans o de més. Després estaria la fase de diagnòstic, que és com un estudi previ del territori o de l'espai que es vol transformar i ahí n'hi ha tot tipus d'elements també d'investigació de tècniques, d'investigació quantitativa o qualitativa, depèn d'un poquet el que siga el projecte, perquè com estem dient, cada projecte és una manera de funcionar des del procés participatiu, cada un es demanda el que el projecte necessita. Ahí, això, datos quantitatius, qualitatius de lo que siga. I després es fan també tallers de diagnòstic, tallers participatius, que no és només que els tècnics diagnostiquen aquest context que va canviar-se o que es pretén solucionar, sinó que també hi ha tècniques participatives per a diagnosticar aquesta situació, aquesta problemàtica. A partir d'ahí, el que és el círcul verd que posa GM i tal, ahí diu grup motor, que suposa que en aquest moment ja es pot conformar un grup motor que serà el que un poquet anirà juntament amb, que també estan els tècnics i demás, serà el que anirà donant-li un poquet d'estímul, un poquet al projecte, al procés, que continua en el temps, perquè moltes voltes els processos s'allarguen molt i n'hi ha moments que participa molta gent, n'hi ha moments que es necessita que participi molta gent, tallers que són importants que vinga molta gent, però n'hi ha altres coses que no fa falta que estiga tot el món, perquè són altre tipus de tècniques, però el grup motor sí que té que ser la representació de tota aquesta gent que d'alguna manera ha anat participant durant tot el procés. Doncs aquest grup motor, com si diguem, és com l'aval de que això està funcionant. Després està la fase de formació. Aquesta fase per a nosaltres és molt important. Com diem abans, els processos participatius tenen una vessant molt pedagògica perquè el que estem fent és aprendre del nostre entorn, de moltes coses que la gent en el dia a dia no té per què saber com funcionen i no està acostumat. Llavors hi ha un moment d'aprenentatge per saber un poquet quines ferramentes ens serveixen per a poder transformar el nostre entorn entre tots i que vagi a millor i que ens ajudi, que al final és de lo que es tracta. Entonces, este moment és important,
perquè n'hi ha que intentar arribar a un acord entre els tècnics, com ha dit ell abans, entre el discurs dels tècnics i el discurs dels veïns, que a moltes voltes ha estat, i sempre està molt separat, un discurs ha estat molt elevat i l'altre ha estat totalment ningunejat, i llavors n'hi ha que intentar arribar a un equilibri on s'entenguen els discursos i es compartisquen coneixements i llenguatge. I llavors és un punt important. I després, quan ja s'ha aconseguit tota aquesta fase d'informació, de formació, de posta en comú, de trobar un espai on compartir coneixement i demés, podem passar a la fase de proposta, de començar a decidir i a proposar i a dissenyar entre tota la gent, a elaborar el que el projecte demanda. I després, clar, considerem l'última, però ja vos hem dit que això funciona com un cercle i que tampoc és així, seria ja la posta en marxa, el que és la implementació, que és la que sempre costa més. Des de la nostra experiència és la fase que més ha costat, perquè els processos participatius són molt llamatius, tenen molt màrqueting, però realment, des del punt de vista de la política pública, costa molt implementar-los. Perquè podem soltar moltes coses, o sigui, esto dona per molt, però en part pensem que falten estructures que garantitzen que es pugui implementar el que el procés participatiu ha decidit. Per exemple, la construcció d'un espai públic, que ara posarem un exemple, o el que siga, o un servei de proximitat, o el que siga. Portar a terme això per mig de la participació ciutadana, nosaltres encara no ho hem viscut, o per almenys no de manera total, un poc parcial. Diguem que és senzill que generi un procés de participació per a qualsevol cosa, però després és molt difícil gestionar els resultats d'aquest procés participatiu. Moltes voltes, com dèiem, no existeix l'estructura que fa possible, per exemple, que la gent hagi dissenyat una política pública concreta sobre cultura, per exemple, i que això pugui aportar-se abans des de l'administració, perquè n'hi ha després molts criteris des de les oficines tècniques, des de regidories, no sé què, que a voltes fan que aquestes coses siguin fàcils de proposar però difícils de gestionar. Per això parlem moltes vegades també del rotllo de la cogestió. Implementar, no? És que ahí n'hi ha considerem una quiebra entre el que és la gestió d'una política pública que portaria avant, per exemple, la regidoria de serveis socials, o, per exemple, en el que portaria avant un procés participatiu vingut de les associacions del tercer sector i de més. Està com trencada aquesta relació. Entonces, ahí sí que nosaltres sí que hem detectat que n'hi ha una deficiència molt greu. Però, al final, de lo que es trata és d'intentar construir tota una dinàmica ciutadana que vagi a acabar la millora dels espais que es volen transformar o, en principi, millorar. I, els objectius que es busquen amb els processos participatius, hem dit abans que es construís una reflexió crítica del nostre entorn, perquè coneixem el que li passa a la gent del nostre voltant, en aquests espais compartim coneixements, aprenem altra forma de llegir la ciutat, que abans no la veiem perquè cada un anem també a lo nostre, i considerem altres postures, per exemple la dels tècnics, que a voltes ens pareixen molt lejanes, però després quan parles en ells i quan fas un taller en conjunt, aprens el llenguatge del tècnic i dius, ostres, així n'hi ha molt, i la veritat és que ens dona un salto qualitatiu molt important. Després també es construeixen criteris per a dissenyar el nostre entorn, perquè al final tot parteix d'una necessitat social, com hem dit abans, d'una situació que sempre té que tendir a millorar.
Entonces, esa necessitat social, a partir del procés participatiu, fa un disseny, no? I entonces al final és un benefici perquè al final repercuteix en tota la comunitat. Entonces, aquests criteris que es construeixen a través del procés participatiu fa tota aquesta sinergia que va a repercutir en el benefici social. Després aprenem també a gestionar-nos col·lectivament, no? I sobretot també ajuda a resoldre conflictes que en altres situacions o en altres circumstàncies no haguem pogut resoldre'ls. Nosaltres hem fet alguns projectes que estan molt enquistats per posicions molt confrontades i per mig del procés participatiu i treballar espais de deliberació conjunta i demés, s'ha pogut, com si diguem, llevar el conflicte, tot el que n'hi havia ahí darrere, perquè la gent s'ha ajuntat a treballar, no només a xerrar, sinó a fer coses, i quan la gent s'ajunta a fer coses, se li oblida un poc d'aquesta posició i de més i aprèn que tampoc és tan llarg unes posicions d'altres i això ha passat així, no? Ajuda molt a resoldre postures que estan molt enquistades i molt encasillades. I un poc els objectius del procés són això. Vos posem ara un vídeo que dura 3 minutets i així és més fàcil entendre un poc tot el rotllo que haurem soltat. Clar, com nosaltres som gent en carrera, intel·ligents, us hem portat l'únic procés en el que la fase d'implementació pareix que va funcionar. És un projecte que hem acabat aquest any en Eibar, ha durat 2 anys, va ser un procés de participació, no està mal, ha durat 2 anys i un poc el conflicte que existia en aquest espai era un espai central de la ciutat, una ciutat amb una conformació molt estranya, molt lineal, i n'hi havia un solar que abans acollia el mercat municipal. L'edifici es tomba per a fer un centre comercial. Aquest centre comercial entra dins de tot el que és la planificació urbana, el nou Pla General d'Ordenació Urbana d'Eibar, que tenen la mala sort d'aprovar-lo en 2008. Esclata la bombolla i tot el que volien fer no fan res. No es pot fer res, en realitat, perquè són els típics planejaments que hem tingut fins a aquest moment en els que tot depenia que un tercer invertira els diners per a poder portar avant molta de la planificació. Doncs, clar, l'empresa que compra el solar fa fallida, el solar es queda allí durant 3 o 4 anys fins que l'habiliten com a pàrquing rotatori gratuït i es genera molt de conflicte perquè és una zona molt central de la ciutat. I a nosaltres, amb un equip d'arquitectes, amb un col·lectiu de la zona, se'ns encarrega un poc veure com podia funcionar el procés. Que si no es pot xerrar. Sí. Això seria la fase que us dèiem al principi, en la que anem ajuntant a tota la gent que té alguna cosa a dir sobre el tema. Així vam estar allí vora una setmana, entrevistant-nos en tots els col·lectius culturals, socials. I després, dins d'una fase de diagnòstic, es passa a reflexionar sobre l'entorn. Quins són els espais potencials, perquè clar, estem parlant d'un solar que té una vinculació en tota la ciutat, no pots parlar exclusivament de lo que vagi a passar en aquests 4.600 metres quadrats. Llavors la gent ha començat a fer aquesta reflexió també més urbana, menys de peça, menys de lo construït, sinó més de lo que pot passar en aquest espai. Després, com que estàvem parlant d'espai públic, apliquem una tècnica també, que és fer un catàleg d'espais. Veiem quins són els espais que n'hi ha en la ciutat, que tenen de positiu, que ens agrada i que podríem volcar en aquest nou espai i que hauríem d'evitar en aquest nou espai. I passem a la fase de disseny, que fem 2 tallers.
en un el que es fa és agarrar totes aquestes característiques i convertir-les en línies del projecte, i després n'hi ha un altre que és en el que ja se replega tota la informació de tots els tallers previs i ja la gent s'assenta a dissenyar el projecte que volen. El bo d'aquestes sinergies que es generen quan treballen més d'una disciplina és que, clar, nosaltres treballant en arquitectes està demostrat que la gent pot entendre un plano perfectament i pot treballar una maqueta perfectament. Nosaltres és la segona volta que ho fem i sempre ha funcionat molt bé, lo de la maqueta. El bo d'aquest procés és que la gent va espentar tant el procés que al final ens vam veure en la tessitura de tindre que dissenyar un concurs d'idees d'arquitectura. Nosaltres, que va ser molt divertit. Entonces vam establir uns criteris per a seleccionar i crec que recordar que prop de 50 propostes que es presenten, van eixir 5. Aquests 5 es van presentar i vam agarrar tot aquest material i vam tornar a treballar-lo en la gent. D'alguna forma el que vam fer va ser unir els criteris veïnals o de la gent que apareixen al principi en uns criteris tècnics molt concrets i després aquests criteris tornar a passar-los per el tamís de la gent i completar-ho. Al final va haver una de les propostes, que és la que millor s'ajustava, que es va modificar en prou. Si n'hi ha arquitectes així sabran que en una fase de concurs d'idees n'hi ha moltes coses que es deixen un poc obertes i com així la idea, per això vos diem lo de la implementació, com així la idea real és que la gent que guanyava el concurs redactara el projecte tècnic d'execució, el treball en la gent va suposar això, simplement acabar-ho de quadrar per a que es redactara l'execució. Nosaltres ja vam proposar en el seu moment que lo bonico seria que a partir d'ahí la participació continuara hasta el final, perquè n'hi havia un grup interessant de gent i ja prou format en 2 anys de treball i tot el que portaven abans ells protestant, que n'hi havia més d'un que tenia molt clar quin era l'urbanisme de la seva ciutat, entonces era fàcil mantindre el procés de participació. I ja està. Vale. Por favor.